Senyor secretari de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, president de la Comissió d'Onomàstica de la secció filològica, director de l'Oficina d'Onomàstica de la secció filològica, benvolguts tots, en nom de la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, que avui dissortadament no ha pogut estar aquí, us dono la benvinguda. També he de dir que el doctor Joan Martí Castell m'ha escrit demanant que l'excusem de no poder ser avui aquí perquè és a Brussel·les. Dins de la missió que ens hem posat de normalitzar la llengua i la cultura catalana, es presenta avui el nomenclàtor mundial, que té l'objectiu de fixar les normes de la toponímia exògena. Es tracta de fixar unes formes d'aquests topònims de fora de la geografia catalana perquè siguin una referència per a l'ús de tothom, però molt especialment per als professionals que hagin d'emprar la toponímia no catalana en textos en català. Des dels mitjans de comunicació, els escriptors, fins a la cartografia que elabora l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. El paper de l'Institut Cartogràfic és fonamental i, de fet, el projecte es va iniciar a partir de la seva base de dades, que contenia 7.000 topònims. Hem de pensar que les publicacions de l'Institut Cartogràfic han estat un referent durant molts anys per a moltes persones que també hem treballat amb mapes i d'altres àmbits, naturalment, del coneixement, que no és el vostre. La Comissió d'Onomàstica de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, en rebre aquesta missió, en primer lloc, va establir la metodologia de treball. Va establir uns criteris per a les formes catalanes dels exònims del món. I a partir d'aquests criteris ha fet la revisió d'aquests topònims de la base de dades de l'Institut Cartogràfic. I el resultat d'aquesta feina és aquest nomenclàtor mundial que avui es presenta. És a dir, ha estat una feina científicament impecable, ben feta, que representa un avenç indubtable en la normalització de la nostra llengua i de la nostra cultura. I, per tant, moltes gràcies. El senyor Joan Peitaví de Xona té la paraula. Moltes gràcies, bona tarda a tothom. Benvolgudes autoritats aquí presents a la taula. De seguit agafaré el relleu, ho faré molt breu, de seguit agafaré el relleu el que acaba de dir la vicepresidenta. Ha estat una feina llarga, han estat moltes hores de feina, han estat moltes hores de col·laboració, han estat moltes bones trobades, també tot s'ha de dir, moltes discussions també, i això és normal en aquest tipus d'obra, però us puc dir que a partir d'aquí comença una nova etapa per aquesta obra que representa el nomenclàtor mundial, que sempre dic a la gent que em diu i per què mundial? I per què esperem de fer l'universal o l'interplanetari, no sé. Però a partir d'aquí comença, crec, una nova etapa per explicar l'interès, per explicar l'ús, per explicar la utilitat d'aquesta obra. Més enllà del que va ser al principi l'objectiu de també trobar unes solucions per la cartografia, té un interès per la llengua, en allò que representa des d'un punt de vista toponímic. Però el que vull dir aquí, sobretot, i per això ho vull fer breu, és que la persona que sé que no li agrada pas que ho digui d'aquesta manera, però ho vull dir públicament, la persona que s'ha encarregat de la feina durant tots aquests anys és l'Enric Ribas, per això ens han posat de l'altre costat avui, perquè si no xerraríem encara del nomenclàtor. És veritat que quan ell va ser president de la Comissió d'Onomàstica va ser l'obra de la qual es va cuidar, que va portar, i és ell que la coneix més bé.
És ell que ens ha fet treballar més en tot això, i jo li haig de donar públicament les gràcies, vull dir, jo l'haig d'aplaudir personalment i col·lectivament avui que li he agafat el relleu, per altres aventures, segurament, però gairebé fins i tot des d'un punt de vista personal ens hem conegut en aquell moment amb l'Enric, fent aquesta obra, perquè és una cosa que portava anys. Doncs realment, jo vull dir que és ell que ha estat el responsable de conduir aquesta obra a bon port i de fer que tinguem un resultat avui per presentar al públic, per presentar oficialment. És veritat que l'obra acabada ho és des de fa, no diré pas alguns mesos, ni però fa molts mesos ja que d'alguna manera la cosa és acabada, però hi havia alguna coseta que sempre al final falten i és aquell temps que tenim la sensació que perdem i que haguéssim pogut fer això ja fa un any, però la veritat és aquesta. Realment, jo guardi un excel·lent record del que hem fet. Ens hem passejat pel món sencer, ens hem passejat per les llengües d'aquests mons, de tots aquests continents, ens hem trobat amb indrets desconeguts, ens hem trobat amb coses a vegades sense solució, sense sortida, ens ha calgut trobar més gent per trobar solucions, ens ha calgut assessorament múltiple i ens ha fet conèixer moltes, moltes persones dedicades, especialistes en aquests temes. Doncs jo estic molt content avui, evidentment, com a president de la Comissió d'Onomàstica i també personalment, com a onomàstic, diria, de veure aquest resultat. Segurament també crec que en aquesta nova etapa que s'enceta ara hi haurà discussions, perquè on trobarem encara un especialista d'un racó perdut de Brasil o de Zimbàbue o del Nepal que dirà aquella lletra podria ser, o aquella paraula o aquell mot podria ser escrit diferentment, però això és normal, són les coses que passen sempre quan surten aquestes obres mestres, d'alguna manera, d'un àmbit de tan, tan important, tan immens, ja que és planetari. Doncs, enhorabona, personalment, col·lectivament, catalanament, diríem, perquè això és un producte nostre, és un producte de la nostra terra, que s'explica pel fet que la nostra llengua necessita això, com ho tenen totes les llengües del món. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té ara la paraula el senyor Enric Ribas. Moltes gràcies. Gràcies per la vostra assistència, vicepresidenta, secretari de Política Lingüística, president de la secció filològica i el meu company, president de la Comissió d'Onomàstica, Joan Paitadí. Com podeu... Bé, gràcies també a tots els que sou aquí i els que assistiu en aquest acte a través d'internet. Com podeu imaginar, aquestes paraules d'en Joan Paitaví, més que objectives, són fruit de l'efecte en va, un efecte que és recíproc i que tanmateix vull agrair. Bé, com s'ha dit, aquest projecte neix d'una iniciativa de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya que fa una sol·licitud a la Comissió de Toponímia de Catalunya perquè tenien interès en fer un planisferi i altres productes cartogràfics. La Comissió de Toponímia de Catalunya fa l'encàrrec a la secció filològica, qui acull l'encàrrec amb molt de grat, i certament ja havíem detectat necessitats de tenir un nomenclàtor, de disposar d'un nomenclàtor, per part de particulars, d'escriptors, de periodistes, de professionals dels mitjans de comunicació, que de vegades ens sol·licitaven a l'oficina d'onomàstica alguna informació, algun consell sobre com s'havia d'utilitzar un topònim o un altre. Evidentment, aquesta sol·licitud de la Comissió de Toponímia de Catalunya ja va ser l'excusa perfecta per posar-nos a fer feina. La base de partida, com s'ha dit, el punt de partida són els 7.000 topònims, la base de dades que ens passa l'Institut Cartogràfic de Catalunya, però evidentment era un punt de partida.
fins que hem arribat al final, aquests 7.000 topònims s'han transformat en 8.500. Hi ha hagut topònims que han caigut pel camí perquè designaven punts molt petits, molt insignificants, que de vegades apareixen en un atles mundial per allò que tal país té molt pocs topònims, però que realment no designava llocs importants, que fins i tot a Google Maps no el trobava. I en canvi hi ha hagut l'addició, l'afegitó de molts altres topònims fins a fer créixer el corpus fins a aquests 8.500 topònims. S'ha dit que ens ha dut molt de temps. Efectivament, aquest projecte, realment vam tenir la primera reunió per parlar-ne en desembre del 2015 i no va acabar fins al 2021, l'any passat. Certament aquest any encara hem hagut de fer una revisió d'un serrell que ens quedava, el que són les coses, com deia ara en Joan Paitaví, sempre sorgiran novetats, necessitats de fer revisions. I ens va venir el suggeriment que havíem de fer algunes modificacions d'Ucraïna. Efectivament, ens vam adonar que en el cas d'Ucraïna s'havia produït alguna interferència del rus, cosa que ja preveiem, que era possible que passés. I, per tant, vam sol·licitar nous informes, vam considerar-los a la Comissió d'Onomàstica, es van aprovar i la Secció Filològica finalment els va aprovar fa un parell de mesos, que va ser quan ja es van enviar aquestes revisions definitives a l'Institut Cartogràfic. Bé, s'ha de dir que aquest projecte ha tingut una direcció col·legiada. El meu paper no ha estat tan important com diu en Joan Paitaví. No, realment una direcció col·legiada perquè qui acull el projecte des de bon inici és l'Oficina d'Onomàstica, que aleshores estava presidida pel doctor Josep Moran i de fet ha estat presidida per ell fins quasi al final, per els dos tècnics, el cap de l'oficina, en Joan Anton Rebell, aquí present, i per la tècnica Mar Batlle, que també hi és. Aquí vull agrair els seus esforços perquè sense ells dos, no hauríem, bé, sense en Josep Moran, que era qui dirigia l'oficina aleshores, no hauríem arribat a aquest resultat d'avui. I, evidentment, aquesta oficina d'onomàstica preparava informes, uns informes que era molt complicat d'elaborar-los perquè s'havia de fer una feina prèvia de consulta de tota la bibliografia disponible en català, però a més després s'havia de contrastar amb especialistes sobre quines formes ens recomanaven d'utilitzar en català per aquells noms, per aquells topònims que no apareixien en la bibliografia. Per tant, després aquests informes passaven a la Comissió d'Onomàstica, hi ha hagut més de 60 sessions de la Comissió d'Onomàstica. Es diu de pressa, però són moltes hores de debat, moltes hores de discussió, de tenir en consideració arguments diversos. I el meu paper, senzillament, ha estat de moderar i de dirigir els debats. Pareu, res més. Això sí, he procurat sempre, i crec que els meus companys de comissió em van ajudar molt, que sense perdre ni una miqueta de rigor, poguéssim avançar dins els terminis que ens havíem marcat i que també ens venien imposats per l'Institut Cartogràfic, que tenia unes dades per fer el planisferi. Per tant, estàvem obligats d'alguna manera i compromesos a complir amb aquelles dades. La metodologia, per tant, ja una mica us l'he explicat. L'Oficina d'Onomàstica preparava informes a partir de la bibliografia existent, a partir de la consulta especialistes, de vegades també a partir de la consulta d'organismes estatals. No sempre els especialistes ens podien donar la informació que requeríem. I finalment, la comissió elevava al plenari de la Secció Filològica a la seva aprovació tots els informes que s'anaven fent. Aquesta aprovació s'ha anat fent per fases. Finalment es va fer una aprovació definitiva, però s'ha anat fent aprovació per fases, per exemple, d'Europa i Amèrica del Nord, la primera que es va aprovar, després d'Amèrica del Sud i Central, d'Àsia i Oceania, és a dir, es va anar fent per fases. S'ha parlat de la complexitat del projecte, ja us la podeu imaginar, parlem de 6 anys, i què hem fet durant 6 anys, d'aquestes més de 60 reunions de la comissió? Com podeu imaginar, ningú dels membres de la Comissió d'Onomàstica de l'Institut d'Estudis Catalans és especialista en totes les llengües que hem hagut de tractar. Per tant, ha estat importantíssim comptar amb l'ajuda
de moltíssims especialistes. Fins a 27 especialistes ens han ajudat, especialistes en diverses llengües que han elaborat generosament i dins dels terminis que més els hi hem anat marcant, i han anat fent aquests informes i aconsellant-nos sobre les solucions que podíem donar. Estem parlant de més de 200 llengües, dels topònims de 208 països i territoris, entenent que, per exemple, el Sàhara Occidental no és un estat independent, però és un territori que hem tingut en compte com si ho fos. Per tant, 208 entitats territorials. Això ja pot donar una idea de la complexitat de les tasques que duem a terme. Per ser breu, procuraré ser-ho, ens hem trobat en quatre grans grups de topònims. Uns, evidentment, es troben dins l'àrea catalana. Em direu, bé, dins l'àrea catalana ja tenim la nomenclatura de Catalunya, certament. Però hi ha també la Vall d'Aran, hi ha una llengua occitana que hem hagut de tenir en compte i que en el cas de la Vall d'Aran no ha estat on més problemes ens ha creat. Més aviat, els problemes que hem tingut en la llengua occitana ha estat a la part del migjorn francès, de la part de l'Occitània francesa, perquè allí en alguns casos ens hauríem trobat en què fins i tot si haguéssim adoptat de manera estricta el topònim occità, potser ni l'haurien reconegut els mateixos occitans que vivien en aquell poble, en aquella localitat. Per tant, el grau de complexitat és molt més gran del que sembla. Un segon grup són els topònims exògens en forma en català. Evidentment, un Berlín, un Atenes, ja són topònims que tenen una tradició en català i que no ens ha donat més feina que reconèixer aquesta tradició i, per tant, d'alguna manera, donar-los l'oficialitat que havien de tenir. Això, naturalment, la bibliografia ja ens donava peu a entendre quins eren topònims més o menys consolidats, quins no ho eren tant i quins no ho eren gens. Finalment, hi havia els topònims exògens sense forma en català. I dins aquest grup hi ha dos grans grups. Els països que tenen una llengua amb un alfabet llatí i els països que tenen una llengua amb un alfabet no llatí. Són dos casos ben diferents, com podeu imaginar. En general, els criteris que hem adoptat, que són criteris que evidentment els hem hagut d'anar concretant més, especificant més, polint a mesura que anàvem avançant i que anàvem trobant una casuística més complexa, però sí que us puc avançar uns criteris generals que bàsicament són els que han servit per la majoria dels topònims. Per un costat, com us acabo de dir, quan hi ha una forma adaptada al català, amb una certa tradició d'ús, aquesta és la forma que s'ha adoptat. Quan no hi ha una forma catalana, ja depenia de si la llengua del país era llatina o no, l'alfabet, vull dir. Per tant, en els casos en què l'alfabet de la llengua era un alfabet romànic, llatí, ensenyíem a la forma gràfica de la llengua oficial, bàsicament. En canvi, en els casos en què la llengua tenia un alfabet no llatí, ja els casos s'han hagut de diversificar. En primer lloc, en alguns casos, l'Institut d'Estudis Catalans ja té uns criteris de transcripció aprovats en algunes llengües, per exemple, del rus, de l'àrab, de l'hebreu, del xinès i del grec. En aquests casos, òbviament, hem seguit els propis criteris aprovats per l'Institut d'Estudis Catalans, com era de pura lògica. Però en els casos en què no hi havia uns criteris de transcripció, hem hagut de recórrer a altres recursos. En primer lloc, fent cas del GENUNC, el GENUNC és el grup d'experts de les Nacions Unides en noms geogràfics, que es reuneix periòdicament i que a més té una comissió d'exonímia, una comissió en la qual ha participat periòdicament també sempre la tècnica de l'oficina d'onomàstica Mar Batlle. El criteri bàsic del GENUNC és que en aquests casos, quan els països ja tenen unes formes romanitzades que les consideren oficials, que ells mateixos són les que ofereixen, normalment les hem usat, n'han fet cas. Però també hi ha casos en què el país no té aquestes formes romanitzades. I en aquests casos sí que hem hagut de recórrer als especialistes, aquests 27 especialistes que generosament ens han assessorat i també, òbviament, a la tradició d'ús, quines formes eren les més conegudes, les més usades. Perquè us feu idea de la complicació, de com és de complex, fixeu-vos que, per exemple, cas de Corea del Nord, Corea del Sud, tenen la mateixa llengua,
però en canvi no tenen el mateix sistema de transcripció. Per tant, és un dels problemes en què ens hem trobat un mateix topònim transcrit de dues maneres diferents per uns i altres i que hem hagut de resoldre mitjançant la consulta a especialistes. Els països àrabs, segons la colonització que han patit, ofereixen sistemes sistemes ja de transcripció amb alfabet romànic, els que ho fan de vegades en criteris totalment diferents, uns perquè han estat interferits per l'anglès, uns altres per al francès, i per tant les formes que t'ofereixen, sent d'un nom que segurament en àrab es pronunciaria igual, t'ofereixen formes gràfiques divergents. I després, finalment, hi ha països àrabs que naturalment no t'ofereixen aquestes formes romanitzades i que has de recórrer els criteris de transcripció aprovats per l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, és perquè us feu una idea del grau de complexitat. Països de l'est d'Europa, és un cas semblant. És un cas en què la majoria de països de l'Europa de l'est normalment estan molt interferits pel rus. Això va ser un dels aspectes que ens va fer equivocar una mica el resultat en el tema d'Ucraïna i que finalment crec que han pogut rectificar gràcies a l'ajuda dels especialistes. No sé si ara podem veure, perquè avui el que presentem finalment és la incorporació al portal de recursos de l'Institut d'Estudis Catalans del nomenclàtor mundial. Un portal de recursos que, per cert, és bo que agraïm que se'ns ha donat un premi, el Premi Pompeu Fabra 2022, i crec que les coses bones també s'han de dir, doncs aquest portal de recursos a partir d'ara comptarà amb un recurs més, el nomenclàtor. Per tant, vull agrair a Santi Muixac, responsable dels serveis digitals informàtics de l'Institut d'Estudis Catalans, la tasca que ha fet per poder disposar avui d'aquest nou recurs en el portal de recursos. Bé, veureu que en el nomenclàtor tenim unes pestanyes. A dalt de tot tenim la pestanya de presentació i objectius. Si cliquem a sobre, tenim un document que ens expliquen. Ara no el resumirem, simplement, bàsicament ja n'hem parlat. Per què s'ha fet, per encàrrec d'aquí, quin és l'objectiu. Per tant, no us donaré molt la llauna repetint coses que ja se saben. Hi ha un apartat que és el de criteris, una pestanya de criteris, on també si cliqueu a sobre veureu un document extens. Són aquests criteris que us he exposat, però molt més especificats i molt més concrets. Penseu que jo us ho he dit molt per damunt, però després en cada cas hi ha molts de supòsits diferents i tot això s'especifica. És més, en aquells casos en què en cada llengua hi ha un informe diferent, segons els especialistes, aquest informe consta en els criteris. Per tant, amb això enllaço amb un altre punt, que és una altra pestanya, que és la d'enllaços. Si tornem enrere, hi ha la pestanya d'enllaços d'interès. La pestanya d'enllaços d'interès veureu tota una sèrie d'enllaços que condueixen a webs, que són webs que considerem fiables. Penseu que la majoria de webs corresponen a serveis cartogràfics oficials. I, per tant, què vull dir amb això? Que si unim els dos punts, criteris per un costat i enllaços d'interès per l'altre, es pot resoldre amb una miqueta d'esforç qualsevol cas no previst en el nomenclàtor. Penseu que el nomenclàtor no és exhaustiu, no ho pot ser. Cap obra d'aquest tipus pot ser exhaustiva. Per tant, ara mateix, pensem en la guerra d'Ucraïna. Contínuament estan apareguent noms nous, topònims nous, que no apareixeran en el nomenclàtor perquè seria impossible posar-los tots. Però, en canvi, si es miren els criteris que s'han seguit per transcriure tots els noms d'Ucraïna, sí que, si s'apliquen aquests criteris i se segueix també l'enllaç corresponent, arribarem a la conclusió de com cal escriure aquest topònim que no està en el nomenclàtor. És a dir, que d'alguna manera disposem d'eines suficients per resoldre els casos de dubte. Finalment, tenim una pestanya que és la de crèdits, que és on apareixen aquestes 27 persones que gràcies a elles han pogut fer aquest nomenclàtor i que és una feina impagable, com podeu imaginar, perquè els coneixements que tenen, segurament hi ha persones que només una persona a Catalunya o només una persona ens podia donar aquesta informació.
Finalment, si voleu, podríem fer a tall d'exemple alguna cerca perquè vegeu l'eina que tenim, de què disposem a partir d'avui. Aquí tenim un abecedari, la part de dalt, ABCD. Si cliquem a sobre de l'A, per exemple, i anem a Alemanya, qui diu Alemanya diu qualsevol altre país, és igual. Però si anem a Alemanya, podem anar, per exemple, a Düsseldorf, qualsevol país seria igual, i se'ns obre el nom Düsseldorf, com s'escriu i com recomanem, per tant, que s'escrigui en un document escrit en català. Alerta perquè en els mapes, fixeu-vos que aquí coincideix Düsseldorf en el mapa, però el mapa és el mapa de Google Maps. Per tant, no feu cas de com està escrit el topònim en el mapa. Feu cas de com l'escrivim a dalt, a la part superior. Però el mapa és per ubicar el topònim, per saber on és, per situar-lo. Si fem una... Fixeu-vos que si tornem enrere, per exemple, les cerques, fem enrere... Fixeu-vos que teniu la possibilitat de fer cerques per comença per, conté i acaba per. Les possibilitats són immenses. Per exemple, si li diem que comença per Xanc, per posar un exemple, no? Comença per Xanc. Xanc. Bé, ens trobem Ixandi, Shanghai, Shangongo. Sí. Si anem a Xangai, Shanghai, de vegades ens trobarem que la forma catalana usada, però que no recomanem, perquè no la considerem adaptada, ens remet a la forma que recomanem. En el cas de Shanghai, aquí veieu la forma que recomanem. D'acord? La veieu després escrita en xinès i escrita amb la transcripció abreujada que ens ofereixen. Si tornem enrere i li diem que busqui, per exemple, per conté, sent, saint, sent. Fixeu-vos que tenim tots els sents i, curiosament, ens trobarem amb algun Sant Llorenç, Sant Jordi, Canal de Sant Jordi. Per què? Perquè resulta que hi ha topònims que tenen una certa tradició en català. I, per tant, de la mateixa manera, oferim també aquesta possibilitat d'usar el topònim en català. Canal de Sant Jordi, el nom oficial és Sant George Channel. Fixeu-vos que apareix també en la llengua pròpia del país, però la forma que recomanem és la catalana. Si anem enrere i tornem a la cerca acabada per, i posem, per exemple, Burg, per posar un exemple, qualsevol cas seria vàlid igualment, ens trobarem en tots els topònims acabats en Burg i algú em dirà, home, per allà hi ha un Göteborg, que no és Burg. També és perquè en la tradició catalana trobem algun Gotemburg. Si anem a sobre, és a Göteborg, però si miréssim la bibliografia trobaríem que en la tradició catalana de vegades apareix escrit Gotemburg. De tota manera, aquesta és la forma que recomanem nosaltres. Es pot fer, finalment, una cerca combinada. Si anem enrere, podem cercar, per exemple, de Xina, la Xina, i podem cercar, per exemple, els rius. Per exemple. I us trobareu tota la llista de rius que hi ha a la Xina, curiosament, en algun cas, que val la pena de remarcar, si us fixeu, per exemple, a la columna dreta, dalt de tot, riu Irtix, també. Per què? Perquè fixeu-vos que hi ha una sèrie de rius que travessen diferents estats. En aquest cas, el riu Irtix passa també per Rússia, i si cliquem a sobre, veurem... Bé, naturalment, fixeu-vos que té tres noms, perquè passa per tres països. Exacte, el Kazakhstan, Rússia i Xina. Té tres noms diferents. En qualsevol cas, si cliqueu a sobre d'un dels noms, us portarà el riu ubicat en el seu estat. És el mateix riu, però té tres noms diferents segons l'estat per on passa. I si es va a sobre de la fitxa, es veurà que té tres noms i a quin estat correspon i a quina llengua correspon cada nom.
Bé, això només és una petita mostra perquè vegeu les possibilitats que ofereix aquest nou recurs i ja us dic, sobretot, els criteris i els enllaços que ens permeten resoldre aquells casos que no estan previstos perquè és impossible preveure-ho tot. Així que, per part nostra, considerem que hem fet una feina prou digna, hem estat molt de temps, però crec que el resultat és molt bo per la nostra llengua, per la nostra societat, i esperem que tingui un ús social important. Així que res més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Enric Ribas. Ara té la paraula Xavier Vila. Vicepresidenta, president, president, director, senyores, senyors, en primer lloc, moltes gràcies per ser aquí. És un plaer poder compartir aquesta tarda amb vostès. Jo he de dir que aquesta setmana l'he tinguda francament onomàstica. I estrictament toponímica, perquè vaig començar la setmana amb una reunió amb l'Enric Ribas i en Rebella també, parlant de toponímia, vam continuar amb el Premi Ramon Amigó. Vam començar amb teoria, vam continuar amb la toponímia local, estem a la nomenclatura mundial. A mi em fa por perquè jo demà he d'anar a la inauguració d'Avatar, que és un planeta inexistent, o sigui, aviat tindreu feina ja més enllà del mundial, haureu de fer ja la toponímia galàctica i intergalàctica. Bé, m'agradaria en tot cas començar doncs, transmetent l'agraïment de la secretaria del departament a les diferents institucions que han col·laborat per aconseguir aquest objectiu, la Comissió d'Onomàstica, l'Oficina, també el començament de tot, l'Institut d'Estudis Geològics i Cartogràfics, perquè si bé la toponímia pot passar de vegades desapercebuda, és una cosa que és com les pedres, que sembla que sigui quieta, que estigui allà de forma perenne i sense canvis, tot sovint és una àrea que genera problemes, que genera dissensions i que fins i tot pot arribar a generar conflictes importants. Jo ara fa 10 dies era a Ginebra, entrava a la sessió preparatòria del Fòrum Mundial de l'ONU sobre les minories nacionals, ètniques, lingüístiques i religioses, i en el moment que jo estava entrant i em vaig asseure, fa impressió, perquè estàs a l'ONU, hi havia doncs, el representant d'una organització que, just quan jo m'asseia, deia perquè jo vinc d'aquell territori que nosaltres preferim denominar el Turquestan Oriental, que està ara mateix sotmès a un procés de colonització i genocidi per part de les autoritats xineses. I vaig dir, ah, ja sé de què parles. 5 minuts després, el representant de la Xina estava demanant l'expulsió d'aquell representant, d'aquella entitat, perquè deia que contravenia tota una sèrie de principis de la Carta de l'ONU. El que vull dir és que de vegades pots pensar que la toponímia és un detall intranscendent en la vida quotidiana, però dono fe d'haver presenciat conflictes de nivell molt elevat en què la toponímia té un pes fonamental. I, per tant, és d'agrair que en català haguem estat capaços de posar-nos al nivell de les llengües ben establertes, ben desenvolupades, a l'hora de dotar-nos d'una eina imprescindible, com és tenir una manera de parlar del món des de la nostra llengua, sense cap voluntat d'imposar les nostres maneres de dir a la resta de la humanitat, però disposant de formes per expressar-los en aquells contextos en què convé, necessitem utilitzar-la, disposar d'aquesta eina. Perquè el català, i això és una conseqüència de la voluntat de la gent del nostre país, el català aspira a ser el que en diem una llengua completa, és a dir, una llengua que ens permeti parlar de tot, una llengua que ens permeti, com deia el poeta, que sigui indefinidament apta per tots els usos. I a l'hora de parlar del món, necessitem referir-nos al món amb els noms del món.
La tasca de fixar l'exotoponímia és una tasca molt delicada i jo no sóc ningú ara per corregir absolutament res del que han dit, jo estava escoltant. Fixeu-vos amb l'interès que té veure des d'un punt de vista estrictament d'entendre mentalitats de país, veure com els especialistes i com cada comunitat resol aquest joc de boles, que és una mica com fer de prestidigitador entre diferents exigències simultànies. D'una banda ja hi ha el respecte per la pròpia tradició, per una altra banda hi ha el respecte per la diversitat lingüística, el respecte per les formes de dir de cadascun dels països i de les nacions sobre una cosa tan senzilla com poder denominar-se cadascú a ell mateix, la relació complexa amb les llengües franques, la relació complexa també amb les llengües imperials. Ara mateix és interessant comparar la premsa en català i la premsa en castellà, sobretot la premsa en castellà provinent de Madrid. Fixeu-vos com és interessant que mentre en català hem fet el pas aquest pel que fa a la guerra d'Ucraïna d'adoptar les formes en ucraïnès, en bona part de la premsa en castellà continuen utilitzant les formes russes o fins i tot formes que no són ni russes ni ucraïneses. La ciutat de Lviv, per exemple, és el que trobeu escrita de tres i quatre i formes diferents. És clarament un exemple de la complexitat d'aquesta gestió de la toponímia. I en aquest sentit, disposar d'una obra com aquesta, a part de la funció estrictament utilitària, té també una funció pedagògica i una funció de configuració de les representacions mentals. És a dir, amb el respecte que mostrem per les formes pròpies, amb el respecte, amb la ductilitat a l'hora de dir, doncs sí, hi ha un conflicte, mirem quins han estat quins són els elements que hi ha en aquest conflicte i hem estat capaços fins i tot de reconèixer, doncs aquí potser haguéssim hagut d'utilitzar una altra forma i s'ha fet. No em vull allargar més, reitero els agraïments a totes les persones que hi han col·laborat, des d'aquells que heu dut el pes de la feina fins a les persones que hi han aportat el seu saber especialitzat. És un goig disposar d'una eina com aquesta i, en tot cas, doncs, convidar tothom a fer-la servir i aprendre'n, perquè al capdavall és una eina que ens ajudarà a aprendre tots plegats. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Xavier Vila. I ara té la paraula el senyor Nicolau Tols. Senyora vicepresidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor secretari de Política Lingüística, estimats col·legues, president de la Comissió d'Onomàstica i director de l'Oficina d'Onomàstica, benvolguts tots. Avui és un dia d'alegria perquè mostram un assoliment, una feina acabada, que certament ha costat molt. El director de l'Oficina d'Onomàstica ho ha explicat molt bé. Han estat moltes reunions, han estat moltes consultes a especialistes externs quan nosaltres no en teníem, també a especialistes interns i molta feina de conjuminar esforços, sobretot amb altres propostes que ja teníem fetes des de la Comissió de Transcripció i Transliteració quan es tractava de llengües amb alfabets altres que l'alfabet llatí i d'aquí surten aquests 8.500 topònims que corresponen a 208 països i territoris. A més, es mostra en una aplicació que està integrada amb la resta de recursos lingüístics de l'Institut d'Estudis Catalans, amb una certa coherència d'estil, però integrant fonts diferents, com són els mapes, i, a més, es permeten totes aquestes cerques combinades, no només per noms que comencen, acaben, contenen, per països, sinó també per accidents geogràfics, i es pot veure sobre els mapes. Bé, aquest és un dels 37 recursos digitals
que actualment oferim a la comunitat lingüística. Jo sempre dic, i m'agrada molt dir-ho, que és el millor que podem aportar a la nostra comunitat de parla. Poques acadèmies, dic poques però no dic cap, ofereixen tant i fan tants d'esforços perquè la comunitat lingüística, de manera gratuïta, pugui accedir a aquests recursos que reforcen la seguretat lingüística. Una de les coses que no s'han dit i que jo trobo que s'han de dir és que aquests exònims ara són normatius en català. D'acord? Fins ara, per saber la forma en què havien d'escriure un topònim estranger, havien de recórrer a fonts que eren bones, però que no eren normatives. Ara hem fet una proposta normativa. Millorable, sempre. No hem entès mai la normativa com si fos pètria i que no es pogués canviar. Si això fos així, l'hauríem establert una vegada i ja la nostra funció s'hauria acabat. No, hi som perquè som actius i perquè som dinàmics. L'Oficina d'Onomàstica hi ha dedicat molts d'esforços a aquesta eina i a prendre aquestes decisions en què hi ha intervingut necessàriament la Comissió d'Onomàstica i finalment tota la secció filològica. Això no hauria estat possible sense l'esforç dels membres, dels tècnics propis de l'oficina, d'altres tècnics, sobretot el servei d'informàtica, ja ho podeu entendre, no? I totes les persones externes, especialistes, amb qui s'ha consultat. És una feina de molts. Són aquestes feines de molts el que al final serveixen i al final poden posar a disposició de tota la comunitat de parlants. I el director de l'oficina ja ha dit que això ens ha servit perquè enguany ens reconeguessin amb un dels premis Pompeu Fabra, precisament el portal de recursos lingüístics de l'Institut d'Estudis Catalans, on s'acaba d'inserir aquest nou recurs lingüístic que és això, no? El nomenclàtor mundial. Doncs és així. La setmana passada ja anunciàvem que creixia amb un altre recurs, que era el portal d'articles de Joan Veny, amb 521 articles, i la setmana que ve, no ho sé si serem atents, però a començament d'any ja anunciarem una altra millora. I anem creixent. Això no té aturall. I trob que està bé, que és aquesta feina, que són dinàmics, que no ens aturam i que anem fent. Però de què es tracta aquí? Aquí es tracta, i ho deia just ara el secretari de Política Lingüística, de mirar el món cara a cara, poder dir el món en català, és això. Efectivament, quan va començar la invasió russa d'Ucraïna, alguns mitjans dels països catalans van anunciar la decisió que la capital d'Ucraïna l'anomenarien Kiev i escriurien Kiev i no Kiev, com fins aleshores. Ho feien per allò del sum cuique, i per posar-ho en una forma més pròxima a l'ucraïnès que no la de tradició russa. Bé, però és que quan els mitjans varen anunciar això, nosaltres ja havíem aprovat aquest canvi. L'únic que passava era que encara no ho havíem pogut publicar perquè, efectivament, el procés de decisió va ser un procés llarg i anàvem continent o mig continent per mig continent i anàvem fent i ens en faltaven encara uns quants. Ara s'ha acabat. I ara ho poden posar a disposició de tothom i amb eines digitals que no requereixen recórrer cada vegada a la biblioteca o a la llibreria. I doncs, celebrem-ho i celebrem-ho amb alegria. Enhorabona a tots els que hi han intervingut, sobretot als
tècnics de l'Oficina d'Onomàstica, la resta de tècnics de l'Institut d'Estudis Catalans i els membres de la secció filològica que fan part de la Comissió d'Onomàstica. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Nicolau Dols. Bé, doncs voldria acabar aquest acte també jo amb l'agraïment a la Comissió de Toponímia de Catalunya, que ha promogut aquest nomenclàtor mundial, que es va iniciar l'any 2016, que ha dut a terme l'Oficina d'Onomàstica de la Secció Filològica i la Comissió d'Onomàstica de la Secció Filològica i que ara es fa públic en línia. Un avenç per la normalització de la llengua i de la cultura catalana. Per tant, moltes gràcies.